L'Ajuntament ha iniciat el procés de licitació de les obres de rehabilitació de l'amfiteatre del Parc de Sant Jordi, que es troba actualment en desús. El projecte té l'objectiu d'aturar el seu deteriorament, millorar-lo i adequar-lo perquè torni a complir la funció per la qual es va construir, que és la d'acollir espectacles a l'aire lliure de caire cultural i recreatiu. La intenció és que es pugui fer servir per actuacions i espectacles de petit format, principalment de caire infantil. Les actuacions principals previstes són la intervenció superficial de les grades i del paviment de l'escenari, incloent el sanejat i retirada de vegetació, la reparació d'esquerdes existents, així com la seva impermeabilització i pintura. Es preveu la reparació puntual de les baranes exteriors, així com l'adequació de les zones de paviments exteriors que siguin necessàries i l'actualització de les instal·lacions elèctriques per permetre la il·luminació de les grades i de l'escenari. A les grades es preveu un aforament màxim de 150 persones. Les intervencions del projecte tenen un pressupost previst de més de 96.000 euros i el seu termini d'execució és de 3 mesos. El projecte original de l'amfiteatre es va redactar l'any 1969. El 1988 es van fer diverses intervencions per posar-lo en funcionament. Aquesta reforma va permetre fer ús de l'amfiteatre fins als anys 90.